Amb recolls que sempre ens acompanyaran. Amb nervis, preparats per fer el pas. Amb força, amb ganes, amb tot allò que som. Amb una mica d'enveja, però molt orgull. Perquè són moltes emocions, però un sol cor. I ara vull que balleu plegats. Ara vull que balleu. Escolteu-me bé, com el grup que sou, que heu sigut des de fa 9 anys. Vull que balleu i us n'adoneu que això s'ha acabat. Que quan acabeu de ballar aquests 5-6 minuts, no me'n recordo ben bé, ja no tornareu a ballar mai més aquí dalt, que ho heu disfrutat des de fa 9 anys. És l'última vegada. Balleu amb tots els colors que us han acompanyat fins avui. Amb tots vosaltres, a l'últim ball de 6è.